El Mercat Municipal de la localitat d'Albalat de la Ribera celebra unes jornades de portes obertes d'un esport molt especial. Anem a conèixer avui el tenis taula. Per què se celebren aquestes jornades? Amb quina finalitat? Doncs totes aquestes preguntes van a contestar-nos la regidora d'Esports a l'Ajuntament, que tinc així, Àngela Aleixandre. Què tal? Bona vesprada. Hola, bona vesprada. I també estem molt ben acompanyades per César Latorre. César, què tal? Bona vesprada. Bona vesprada. En primer lloc, avui, com bé he dit, és el primer dia de portes obertes d'este mercat municipal per acollir este esport del tenis taula. Tindrem més jornades. Àngela, volem que ens expliques quines van a ser. Molt bé. Pues tindrem el dia d'avui i després estarà el dia 1 i el dia 3, que és dimarts i dijous. També igual, obrirem les portes a les 6:30 perquè puguem gaudir del tenis taula. Que puguem veure també com juguen els que ja participen i ja saben, a veure si professionals, els professionals, i si no s'enganxen un poquet. Vale. I el dia 5 tindrem el campionat, que això, si voleu, vos explicar. César, sí, això volia dir-te, César, això, diguem, aquestes jornades de portes obertes és el preludi de lo que se viurà el dia 5, així mateix en el mercat. Què va ser? Va ser un partit de lliga del club de l'Alchimisi, que és el qual al que pertenecem el meu fill i jo, i ens deixa jugar així, venim així a jugar un partit de la lliga que juguem allí durant tot l'any. Fa 3 anys, crec que fa 3 anys, 2018. Jugarem ja un partit i el portarem també així, perquè jo se me tira a vindre així, perquè fa anys així n'hi havia un club també. És un poc un homenatge, no?, al club que hi havia així al Albalat, i per això voleu portar aquesta partida tan especial així. És una partida normal i corrent. Sí, és contra el líder, però bueno, volia triar un partit bo també. Però sí, és a veure si puc arrastrar la gent que jugava antes, a veure si s'agarren a jugar altra volta. Àngela, César se va ficar en contacte a l'Ajuntament i per supost no vau dubtar en recolzar-los i obrir aquestes instal·lacions per a la seva disposició, no? Per supost, estem al costat sempre de qualsevol associació que vulgui fomentar l'esport. En aquest cas, nosaltres ja ho intentarem, vull dir, en el 2018, després ja no hem tingut ocasió, ha vingut la pandèmia i només que ens va comentar de poder fer-ho, doncs assistem. En l'altre moment va ser el centre dotacional, però César va dir que li pareixia que era un mar bonico així en el mercat, també tenim les dues portes, vull dir, i que era bonico per això, que puguem vindre. Més ampli també, més ampli. És més ampli l'espai aquí. Per jugar, sí. Allí n'hi ha molts pilars, perquè quan se juga ja a un nivell necessites un espai mínim, que hi ha un reglament que diu l'espai mínim que s'ha de jugar. Però allí pegava un poc en estret, ara era més còmode per la gent, perquè hi havia més puestos, així està... A mi me pareix molt bé, així, el puesto. S'interessa la gent pel tenis taula? Perquè sempre sembla que estem parlant de futbol, però també hi ha esports com el tenis taula que existeixen i tenen molts seguidors i molts bons professionals. Sí, així van a veure l'equip al qual han fet menció en l'informe que han presentat i això, doncs aplegarem a jugar en 4 o 5 anys, pujar en 4 o 5 categories. I això, sí que hasta l'altre dia han estat jugant en nacional en l'equip del SIDA. O sigui que n'hi havia 5 o 6 que sí plegaren prou junt. Però se va desfer tot i parat. Àngela, convida la gent d'Albalat que vinga aquests dies. Recordem l'horari i recordem els dies. Vinga. Molt bé. Doncs tindrem obert avui, dia 27, el dia 1 i 3 de febrer i el dia 5 tindrem el campionat. Tots convidats a vindre i gaudir del tenis taula. Estarem pendents. Moltíssimes gràcies i enhorabona. Igualment. Gràcies a vosaltres. Els amants de l'esport, ja ho saben, tenen una cita així al Mercat Municipal d'Albalat de la Ribera.